Moltes gràcies per estar aquí avui. Benvingudes al primer debat directe, que esperem que sigui el primer de molts. Tenim aquí a quatre convidades que ens fa molta il·lusió que hagin vingut, que les quatre hagin accedit a compartir un vespre amb nosaltres. Tenim a la Bel Olid, que és escriptora, és traductora i professora universitària. Tenim a la Joana García Gressner, que és experta en comunicació feminista. La Montse Santolino, que és periodista i columnista de La Directa. I la Laila Serra, que també és periodista i membre de l'Observatori Origen. La idea del format és fer unes quantes preguntes, fer una conversa entre les quatre expertes que ens acompanyen i al final intentar tenir una mica d'espai perquè vosaltres també pugueu llançar preguntes i que no sigui una conversa només des d'aquí, sinó que sigui més fluida. Com sabeu, la idea del debat és la de periodisme en perspectiva de gènere i ens agradaria doncs, saber en primer lloc, per exemple, si les ponents que ens acompanyen consideren que el periodisme als mitjans de comunicació ara mateix generalistes, si reprodueix un patró de sexisme, si és sexista el periodisme avui en dia als Països Catalans i a l'Estat espanyol. Em sembla que ens podem saltar aquesta pregunta perquè si algú creu que no, doncs que es quedi fins al final molt callat, sobretot, i que no digui res en tota la presentació, perquè em sembla que és una qüestió tan evident que de fet per això som aquí, no? Perquè és tan sexista que estem arribant a límits insospitats. Bé, és obvi que sí, no? Aviam, els mitjans de comunicació són constructors de significats i sobretot s'han construït a partir d'una visió androcèntrica i etnocèntrica. Això vol dir que aquesta mirada està construïda a partir del que la Maya Pérez Orozco en diu el BBVA, no? L'home blanc, no? De classe mitjana, europeu i heterosexual, no? Aleshores, a mi m'interessa més parlar de com es manifesta aquest sexisme, no? Quines són les tendències de representació de les dones en els mitjans de comunicació i parlar, bueno, jo he portat unes quantes xifres, així no em vull allargar i menjar-me tot el temps, però si voleu les anem comentant després, que és que hi ha un estudi que és el projecte global de monitoreig dels mitjans que sorgeix a partir de la Conferència Internacional de les Dones de Beijing el 95 del capítol de comunicació i que aquest, bueno, bàsicament aquesta eina surt a partir de tota la pressió que van fer les xarxes feministes de comunicadores i periodistes d'arreu del món, no? Llavors aquest monitoreig es fa cada 5 anys i es fa en 60 països, no? Vull dir, no és només països catalans o a nivell estatal, sinó que és mundial, no? Aleshores, la tendència bàsica és que les dones, i estem parlant només d'un estudi absolutament binari, homes, dones, o sigui, no hi ha molts estudis, i això seria una cosa fantàstica que es fes, per exemple, d'altres identitats de gènere, no? Com la transexualitat o el transgenerisme o la intersexualitat, o també, per exemple, sobre com es representen les diferents opcions sexuals, no? L'homosexualitat, el lesbianisme, no? La bisexualitat, però en general, i per dir-ho en un titular, les dones als mitjans de comunicació som invisibles, som menys tingudes, apareixem en rols poc diversos, el que fa que apareixem de forma estereotipada. I per donar quatre xifres, no? Per exemple, les dones som subjectes de notícia en 24 de cada 100 notícies, no? Apareixem com a tema central en un 16% de les notícies. No som testimonis, no som expertes, no som portaveus. Per què? Perquè només apareixem com a testimonis el 31% de les notícies, com a expertes el 19%, com a portaveus el 18%, i si parlem de les dones migrants o del sud, encara menys, no? Hi ha una cosa que se'n diu gueto informatiu en els mitjans de comunicació, que és on estan doncs, totes aquestes persones migrades o dels països del sud, i que ocupa, per exemple, en els diaris el 10,7% de les notícies, i aquí, per exemple, les dones només apareixen en un 12,9% de totes aquestes notícies. Això vol dir que només apareixen en 1,7%
5% de les oportunitats, no? d'aparició. No? I per exemple, el CAC, no? El Consell de l'Audiovisual de Catalunya, el 2009 va fer un estudi dels informatius sobre en quin percentatge apareixia la gent migrada. No? Apareixia un 2,8% de les ocasions, i les dones, quan apareixien, en el 40% dels casos ho feien en funció del seu rol personal. No? Si parlem de la producció com a autores, encara és més. No? O si parlem, per exemple, dels rols en els que apareixem o de les àrees en les que apareixem, hi ha una clara definició del que són les àrees dures i les àrees toves en els mitjans de comunicació. Les àrees dures són la política internacional, el terrorisme, l'economia, etc, etc. I les àrees toves, doncs, és societat, coses de la vida, salut, celebrities, no? Aquestes coses. Ja us podeu imaginar en quin percentatge apareixem ubicades, no? I també en funció dels nostres rols d'aparició, no? És a dir, la diversitat que hi ha en la societat per res es correspon amb la realitat que construeixen els mitjans. Per exemple, o sigui, apareixen, i això és a nivell mundial, un 18% d'advocades, un 12% d'empresàries, un 12% de polítiques, i en canvi apareixem sobrerepresentades en els rols tradicionals, no? En el tradicional rol vicari, és a dir, en funció de la nostra relació familiar amb un home, com a mares, filles o esposes o germanes de, no? En el 19% dels casos, com a objectes sexuals, en molts casos, o com a objectes, és a dir, som invisibles en el contingut, però som hipervisibles a les imatges. No? Me'n recordo molt bé d'una notícia sobre el Ramadà, no? A l'estiu del 2010, que parlava de el país, el musulmán i el ramadán i los musulmanes por aquí, los musulmanes por allá. I la notícia qui la il·lustrava? Doncs dones amb vel, perquè queda molt bé, no? És a dir, nosaltres, i això no és només en els mitjans de comunicació, també passa en la història, doncs, de la pintura, per exemple, nosaltres som el cos, no? I en el cas el que és l'altredat, no? El que són els altres, o sigui, hi ha un nosaltres que és androcèntric, nosaltres, no? Genèric, nosotros, no? I els altres. I elles, o sigui, les altres dones són les que ens representen. No? Per això, per exemple, el vel és el que la icona representativa de totes les dones migrants, siguin d'on siguin. No? Bueno, això són algunes idees. No? I bueno, per últim, i el rol estrella és el rol de víctimes. No? El rol de víctimes, no només en casos en el que efectivament són víctimes d'algun tipus d'agressió, sinó, per exemple, a l'hora de representar, doncs, una guerra, una crisi, una catàstrofe humanitària. No? El terratrèmol d'Haití, doncs, jo estic segura que hi havia molts homes plorant al davant de la seva casa esfondrada. No? En canvi, doncs, normalment, si s'ha de triar una imatge per definir aquesta realitat, triaran una dona. No? I en el mateix passa, per exemple, a l'hora de parlar, doncs, d'una realitat punyent com la que estem visquent, que és el tema de les violències masclistes. No? O sigui, la construcció del relat de les violències masclistes no es fa a partir de el milió de dones que poden estar visquent situacions de violència i que no denuncien, perquè és un 30% només les dones que denuncien i que sobreviuen, que sobrevivim. No? El relat es construeix a partir de les que són assassinades. No? I les... Exacte, i l'única acció és ser assassinada, no? Quan la realitat és que el món se sosté a partir de milions de dones que vivim, si una de cada tres hem viscut violència de qualsevol tipus, física, psicològica o sexual, al llarg de la nostra vida, nosaltres som supervivents, no som víctimes. No? Això seria una mica un relat ràpid, així a trazo gordo, del que hi ha. Ja passo el micro. Òbviament, és el periodisme sexista perquè el món és sexista i androcèntric. Llavors, òbviament, el periodisme és sexista. Incidir en el tema del llenguatge i de la representació de les dones, que ja ho ha explicat molt bé la Joana, el tema del llenguatge, crec que lo de la mani d'ahir estava super, bueno, és evident, super ben trobat, o sigui, no morim, ens maten, o sigui, no morim, ens maten. Però a part de tot això, doncs, un altre factor pel qual el periodisme sexista és que en aquestes estudis i enquestes internacionals que la Joana sap millor que jo, però sí que més o menys a tot el món el percentatge d'homes que dirigeixen l'educació
O sigui, una altra cosa és qui mana els mitjans de comunicació. I evidentment les estructures dels mitjans de comunicació entorn al 74-75% a tot el món, dels gerents, els directors, els caps de secció són tios. Llavors, òbviament, això bueno, és un dels altres elements, a part de molt, bueno, del tipus de llenguatge, el tipus de representació, com estan organitzades les estructures dels mitjans de comunicació, mitjans i com es reprodueix, quins temes seleccionen. O sigui, hi ha un tema molt important dels relats que són visibles i els que són invisibles, de quins temes es parla i de quins temes no es parla. Quan es parla d'aquests temes, doncs quants homes i quantes dones apareixen també, però sobretot quina agenda setting tenint. O sigui, l'agenda setting ja sobre tots, que són els temes que surten. Doncs, quins temes surten, com es decideixen, això que ella deia, com sortim als temes durs, no? Del període, o sigui, els temes de poder en el periodisme, sobre la política, l'economia, una mica el periodisme internacional. El periodisme internacional ja no és periodisme internacional, és de guerra directament, és periodisme de guerra. O sigui, és una visió molt masculina de la selecció de temes que es fa. Llavors, en aquesta selecció de temes que es fa, normalment són tios els que es treballen més, són tios els que decideixen com es treballen, i molt poques vegades aquests temes durs d'economia, de política o internacional tenen una perspectiva femenina. No hi ha de gènere, femenina ni tan sols, o sigui, no hi ha perspectiva de gènere en les àrees dures. Ja està. I molt interessant també, però això de podem parlar després, com el periodisme seriós és el periodisme polític, la primera informació, també la contrainformació alternativa, també imitava molts codis d'aquest primer periodisme polític i també imitava molts codis i molts temes i molta selecció de temes en la contrainformació. També reprodueixen l'estàndard dels mitjans mainstream també, o sigui, però bueno, això també per ficar una mica de mal rotllo, però ja després parlem. Hola. Bueno, moltes gràcies per convidar-nos. Com ha dit la Selma, jo vinc des d'Origen. I bé, bueno, ens fa molta il·lusió perquè vam presentar-nos el dilluns i ahir, bueno, Origen és un projecte que pretén, diguéssim, analitzar, no, aquesta cobertura masclista que es fa als mitjans dels casos de feminicidis. Llavors, Origen pretén treballar bastant amb periodistes, elaborant unes crítiques que els diem a punts, que cada setmana s'envien a periodistes de redaccions de mitjans generalistes. Els apunts són sempre amb una visió molt constructiva per tal de fer una mica de pedagogia i que vegin, no, una manera de cobrir aquestes notícies, aquests feminicides, en perspectiva de gènere. Llavors, com que estic plenament d'acord amb el que han dit les companyes, pensava explicar el primer apunt que vam llançar ahir, que justament és un bon exemple d'aquest sexisme, no, que imperen els mitjans de comunicació generalistes. Es tracta del cas d'Eva Blanco, de l'assassinat d'Eva Blanco, que, bueno, la notícia és interessant, es va cobrir tant a Telecinco com la Sexta com a Antena 3, i en cap de les tres notícies s'explicava el caràcter masclista del crim. O sigui, s'explicava que s'havia assassinat aquesta noia. Llavors, en una de les notícies la peça durava 5 minuts i no era fins al minut 2 que es començava a parlar de que hi havia restes de semen en el cos de la noia, i que de fet va ser això la prova com definitiva que els va fer arribar al cas de l'agressor. Però s'explicitava d'una manera com si, bueno, com si fos un cas, bueno, com si fos un crim qualsevol, i llavors no es donava pes al fet de la violació i per tant no es donava pes al que havia sigut un crim masclista, no? Llavors, això, tot i que a Origen hem analitzat encara molt poquetes peces, sí que això veiem que es va repetint, no? Veiem el sexisme quan s'invisibilitzen l'especificitat de les dones, quan es parla d'una agressió i sovint la perspectiva és totalment paternalista i victimista, no? O sigui, com molt bé deien les companyes, de la dona com un subjecte dèbil, passiu, o sigui, la víctima passiva, no? Quan en les notícies de feminicidis molt poques vegades es cobreix, doncs, com hi ha col·lectius de dones que s'estan organitzant per combatre la violència masclista. O sigui, aquesta part no surt, no? Anem a la morbositat dels fets. Per exemple, en el tema d'Eva Blanco era molt escandalós el morbo, no? O sigui, com evidentment, doncs, per vendre, no?
s'explicava doncs, quantes apunyalades havien hagut, en quina part del cos, i això doncs, és molt perjudicial perquè, per exemple, la família, si veu això a la televisió, pot tornar, bueno, reviu l'episodi, no? tan bèstia que ha passat. No? Llavors, amb el tema també veiem molt lo de que les dones no són especialistes, les dones només parlen en temes vivencials, surt, no? hi ha un crim masclista, llavors surt la veïna, que moltes vegades explica coses que tampoc s'acaben d'entendre perquè tampoc hi ha massa context, no? De, jo llamé tal, però no d'allò, i si surten experts que, bueno, evidentment hem analitzat molt poquet i encara no ho podem dir, però normalment els experts són homes, no? I llavors, per acabar, que estic molt d'acord amb el que diu la Joana de que les dones posen color a la notícia, però no aporten teoria, no? Aquestes imatges que la dona, sobretot en dones del sud, no? Representen el dolor i la pobresa. O sigui, ara a mi em ve el cap amb els temes de Palestina, que sempre la majoria, no? de peces, veus la dona amb el vel, plorant, no? el drama, o la dona asseguda, no? amb la casa en runes, no? per una demolició, i ella mirant passiva això que ha passat quan les dones són un subjecte superactiu de la lluita per Palestina, i això pues, no es visibilitza, no? Amb això que comentàveu de la manera de tractar i com es trien els temes, també, perquè hi ha una decisió conscient a l'hora de triar, que es posa el que dèieu vosaltres, que hi ha un focus, i aleshores decideixes què surt, què no surt, de què informes. Em sembla que potser seria interessant parlar una mica més d'altres exemples, no només de violència de gènere, o com aquest que explicaves ara del cas de Palestina, però altres exemples, si se us acudeixen, de casos, que segur que teniu una bona pila que us vinguin a l'imaginari, de casos en els quals no només no es posa context, sinó que a lo millor es construeix un relat que directament està tergiversant, perquè acaba sent, en comptes d'un assassinat, sembla pràcticament un suïcidi de la dona morta, per exemple. No sé si alguna se li acudeix a algun cas o... Fa poques setmanes van assassinar una activista trans, Diana Sokayan, a l'Argentina, i la notícia era: han encontrado muerta a l'activista en su casa. I és com si li hagués agafat un atac de cor, no? I doncs no, va ser assassinada per motius polítics, perquè estava encapçalant una lluita que incomodava molta gent i que estava tenint a més bastant d'èxit, perquè a l'Argentina precisament hi ha hagut una promoció de lleis, etc., d'igualtat bastant important, i no es deia que l'havien assassinada, no? Havies de llegir-ho entre línies, que evidentment que l'han assassinada, evidentment que no ha relliscat a la dutxa i s'ha trencat el cap. I precisament ahir hi havia un dels grups en els quals estic, hi havia una molta indignació, perquè coincidint precisament ahir, de tots els dies de l'any on podia sortir, surt una notícia per aquesta cosa que diuen que, oh, és que la violència no és violència masclista, és violència de gènere, és violència domèstica, perquè les dones també maten els homes. Que dius, no els matem prou, està molt clar, els hauríem de matar bastant més, però a més, quan efectivament els matem és molt poc, molt poc sovint, i ahir hi havia una notícia que deia una mujer apunyala a su marido 19 veces o no sé què, no? I en aquest titular és mujer apunyala a su marido, quan estem fins aquí de llegir titulars de encuentran muerta en su casa una mujer, i després llegeix la notícia i veus que l'han matat el seu marit, el seu exmarit o qui sigui, no? Llavors dius, ostres, que curiós que aquest l'han assassinat, tu, aquest l'han apunyalat, i en canvi nosaltres ens morim, no? Per tant, efectivament el lema de la manifestació d'ahir era més pertinent que mai, no? I ara deixo parlar a l'experta de veritat, perquè jo estic aquí com de farsant, no? És veritat, jo també soc periodista, no soc experta. Aquí s'aprèn picant pedra, com totes les que estem aquí. Si, bueno, si parlem, jo he portat alguns exemples, perquè a mi una de les coses que em cabreja bastant és que es parli de que, com la idea aquesta de que la comunicació perspectiva de gènere és parlar només de coses que ens passen a les dones o només parlar de violència masclista, perquè això no és veritat. O sigui, per mi la comunicació en perspectiva de gènere és una comunicació, i la informació en perspectiva de gènere és una informació que té en compte les desigualtats estructurals que estructuren el món per entendre la realitat. I això inclou perspectiva de gènere, classe i ètnia, no? Llavors, ara, aterrant amb el tema de violència masclista, sí que
clar, durant... Portem 11 anys de vigència de la llei estatal de mesures integrals contra la violència de gènere, no? Aleshores, bueno, jo recordo titulars al·lucinants com un del Mundo, epidèmia d'immigrantes assassinades, no? Llavors el flamante delegado del gobierno contra la violència machista, el Miguel Lorente del PSOE i bueno, tot l'aparell aquest d'igualtat de gènere del PSOE que, bueno, no? Amb unes polítiques d'estrangeria, econòmiques, internacionals, absolutament neoliberals, racistes, masclistes, bueno, no? Aquest senyor ens explicava que, claro, nuestro mensaje de la igualdad no llega a los extranjeros, no? Llavors traien a l'exemple pues, bueno, un programa d'aquests de telescombraria, de doncs, un tio demanant-li que es casés amb ella a una dona que l'havia denunciat, no? Programes d'aquest tipus com el Amores que duelen i coses d'aquestes que estan fent ara mateix en cadenes privades, no? I bueno, doncs, explicaven tot això i que, bueno, que clar, s'esparveraven per l'alta incidència que estava tenint la violència, bueno, el tema dels assassinats masclistes amb les dones migrants. 5 dies abans, Amnistia Internacional havia presentat un informe, que jo vaig estar a la presentació, on explicaven quines eren les barreres que tenien les dones migrades per accedir a totes les ajudes, que això també ho podem posar molt entre cometes, no? Que suposa doncs, tenir l'estatus de víctima de violència de gènere. És a dir, les dones que venien per reagrupament familiar, i això té a veure amb el sexisme de la pròpia llei d'estrangeria que concep la migració com un fenomen absolutament masculí i que no té en compte que des dels anys 90 fins al 2000 tots els fluxos migratoris es van feminitzar massivament perquè qui venia cap aquí eren les dones. Hi ha molts casos que regrupava eren les dones, però bueno, la idea de la regrupació era l'Ulisses que se movia hasta aquí, llavors regrupava su Penélope i entonces, llavors clar, què passa? Les dones que venien aquí i tenien regrupament familiar, el seu motiu era el senyor amb el que estaven, amb el qual si perdien el motiu que era el senyor amb el que estaven perquè el denunciaven i se separaven, perdien la nacionalitat, amb el qual no denunciaven. Les dones que estaven o que estan en situació irregular, és a dir, que no tenien papers i anaven a denunciar, hi havia una instrucció del Ministeri d'Interior que deia al mismo tiempo que usted le cursa la denuncia por violencia machista, le cursa un expediente de expulsión. ¿Vale? Tot això ha canviat moltíssim amb la reforma del Codi Penal del 2009 i amb la reforma del reglament del Codi Penal i del reglament d'estrangeria, ha canviat fins al punt de que, clar, si aconsegueixen una sentència condemnatòria, si et pots pixar de riure, el 2011 van haver-hi més absolucions que condemnes, no? Si aconsegueixen una sentència condemnatòria, aleshores sí que es poden quedar aquí. Aviam, qui d'aquestes dones anirà a una comissaria a denunciar? Tenint en compte que moltes d'elles sí que ho fan, eh? Moltes d'elles sí que ho fan, però és la visió aquesta, i aquí és on es combina aquesta visió androcèntrica i etnocèntrica, no? I una altra notícia que voldria recordar perquè em sembla important i que em sembla una mica com un exemple de quina és la reacció informativa de tot aquest conservadurisme. O sigui, quan Ciudadanos està dient que no quiere hablar de violència de género sinó de violència domèstica i que està contra l'aborto i que no quiere hablar de paridad i además és que són uns fatxes, vull dir, perquè és que sabem que són uns fatxes, hem de veure qui capitanejarà la reacció. Perquè aquesta reacció a tota la mobilització que nosaltres estem duent a terme durant els últims anys, deixant-nos-hi la pell, hi serà, no? O sigui, per molt que estiguem tenint una incidència, hi serà, i està sent-hi. És a dir, assassinat fa poc a Sanlúcar de no sé dónde, a Sevilla. Un tio mata la seva dona amb una escopeta davant del seu fill de 15 anys, i després es mata ell. Aleshores, clar, commoció, negacionisme en tot l'entorn, no? Tot l'entorn, no, clar, és que esto es imposible, no sé què, tal qual. Una notícia que surt a Europa Press, que és familiares y amigos del matrimonio fallecido, como si les hubiera caído un rayo, ¿no? El matrimonio fallecido en Sanlúcar de no sé dónde, piden que no se considere un caso de violencia de género, ¿no? Vale. Llavors comencen a explicar que, clar, és de manual, no?
¿no? Que si era muy buen, él era muy buena gente, pero claro, estaba, no estaba bien, estaba medicado, estaba loco, ¿no? Pero que él vivía para ella, y es que, bueno, la verdad es que sí, estaban tan unidos que, mira, la propia amiga que decía, esto no es un caso de violencia machista, estaban tan unidos que ella casi nunca miraba. La única vez que hemos quedado solas fue la tarde que la mató, porque es que él llevaba muy mal el estar solo y tal y cual, y que si era muy buena persona, el vecino, el no sé qué, que si era muy buena persona, que si era muy simpático, que si no sé quants. Això és normal. O sigui, des de les xarxes feministes hem estat acompanyant casos de gent propera a dones assassinades que la pròpia família negava això. És que és normal, nosaltres també neguem la realitat perquè ens costa molt pair, que som masclistes, classistes, racistes i un munt de coses, un munt de merda que tenim interioritzada. Val, molt bé, però un mitjà de comunicació, una senyora agència de notícies com Europa Press, no pot agafar i fotre tota aquesta... Sí, saps? Palatada de merda i no contrastar-la i no agafar organitzacions expertes en l'abordatge de violències masclistes que expliquin que, bueno, no, és que havíem, per començar, aquesta dona havia trucat al 016 agonitzant, va explicar que l'havien matat, hi ha una autòpsia, aleshores, què està passant, no? Podem buscar altres testimonis, podem parlar de quina és la incidència que està tenint, per exemple, tota la violència econòmica que ens estan aplicant amb les retallades en general, amb que hi hagin més casos de feminicidis, perquè això té una incidència, no? I quina incidència està tenint el fet de que els homes estiguin perdent el rol de guanyador de pa i que, bueno, i que es vegin absolutament desbordats amb el desmuntatge de la seva identitat i que això incideixi en que hi hagi més violència. Podem parlar-ne des d'aquí, però el que no pots fer tu és publicar una notícia d'aquest tipus i no contrastar-la, perquè el que estàs fent és capitar de la reacció informativa, i això està passant i passarà. Yo ya no tengo nada más que decir. ja veo que parla després aquesta, o sigui, a veure, ja ni me'n recordo de la pregunta, però més que, a mi em preocupen més que les coses i les notícies que surten, les que no surten, o sigui, realment tots aquells temes que no estan sortint i que no s'estan abordant i que són molt estructurals, ¿vale? Poder després parlem d'això, però sí que pel que fa a les notícies que surten i com surten, ¿vale? Sí que com que jo el que més treballo és la representació de dones del sud, doncs hi ha coses que es repeteixen molt, o sigui, jo treballo en temes d'ONGs, cooperació i aquestes coses. Llavors, el fet, per una banda, el fet de que les dones llatinoamericanes indígenes són les que porten el bebè a sobre. Si tu vols il·lustrar, fotos de recurs, som un recurs, o sigui, les dones del sud són un recurs, que no saps què posar a la foto? Doncs una dona indígena amb el bebè, això significa pobresa al món. Manca de drets humans, el burca, ja està. Llavors, ja, amb això, llavors, és una manera molt bèstia d'anar reproduint una idea preestablerta, perquè efectivament ens posen aquella imatge que és una icona i ja associen tantes coses en aquella foto que ja no cal que hi pensin més. Llavors, en molts casos, a més, el contingut de les notis contradiu les imatges o el que t'estan transmetent les imatges, però la força de les imatges és tan bèstia que tu efectivament amb una imatge tu ja tens un univers de històries, imaginaris, un mogollón de coses, que ja no cal que llegeixis res més. És el que a la gent de comunicació li diem el framing. O sigui, tenim un frame, tenim un marc mental que ja és igual el que posa la notícia, perquè ja tot ho interpreten en funció d'aquestes imatges. Aquestes imatges, sobretot en relació a la violència de gènere, també està passant moltíssim, no? Però en relació a les dones, sobretot més empobrides, a les dones del sud, això és molt bèstia. I llavors també una de les coses que ara particularment a mi m'estan preocupant és aquesta associació una mica, que també parlava la Joana, de... Com estan representant les imatges del sud aquí també, com estem representant tot el que té a veure amb les relacions de gènere també, que d'alguna manera vincula el sud. Tot el tema de jihadisme, Latin Kings i tracte, tot el tema de tracte ahir mateix, vull dir, jo és que soc d'Hospitalet i tenim una notícia cada dia, o sigui, cada dia o hi ha redada de Latin Kings o hi ha redada de jihadistes o ahir de tracte de nigerians que estan prostituint dones, no? Llavors, bueno, quantes coses s'associen en aquesta tracta, quina imatge ens estan donant d'altres cultures, com si
aquesta gent aquí ha arribat, s'ha instal·lat sense cap complicitat de cap actor d'aquí del nord. O sigui, han arribat i ja han muntat la xarxa als solets així ràpid. Bueno, o sigui, quines imatges estem associant també, quins estereotips estem mantenint quan s'estan donant aquestes informacions, que òbviament, com sempre, a més, són només informacions policials, avisos policials, de radars policials, amb la foto de la gent encaputxada, de colors, vull dir, que tot això bueno, també està mantenint i reproduint uns imaginaris, uns estereotips molt heavies. No? Llavors, per una banda, no estem explicant moltes coses de dones i de relacions d'homes i dones del sud que hauríem d'explicar d'una altra manera, o de gent que migra i que podríem representar-la, podríem explicar coses que no estem explicant, però quan traiem a segons quins col·lectius, com els traiem? Llavors, una de les notícies que sí que recordo, perquè a més en el moment vam, amb la gent de la directa vam fer un cert soroll, va fer, no sé si us en recordeu, algo que van vendre des del periòdico en un titular, fotos enormes d'una xarxa de prostitutes que estava assaltant els pobres turistes del casino. Llavors, bueno, el periòdico va dedicar-hi una portada en plan xarxa organitzada de dones que assalten turistes del casino, estan acabant amb el turisme a Barcelona. Llavors, clar, en el mateix moment que ja en Twitter a les 12 de la nit el director del periòdico llançava la portada, ja immediatament va haver-hi periodistes que van dir aquesta portada, una foto enorme de les dones que se'ls veia que eren dones, senyores negres, que se'ls reconeixia perfectament. I llavors ja algú va dir, això és etnocentrista, això és masclista, i de seguida el director del periòdico va dir, no. O sigui, encara no has vist la notícia, espera't. I llavors, bueno, ens vam esperar a veure la notícia i no era xungo, no, era pitjor. O sigui, realment quan llegies la doble pàgina del reportatge era molt bèstia, perquè parlava la banda organitzada enorme de prostitutes africanes que estaven acabant amb el turisme de Barcelona, eren 12 senyores, 12, que l'única cosa que feien era una mica aprofitar-se dels borratxets que sortien del casino de gastar-se la pasta. Però sobretot eren 12 i el que explicava el reportatge és que estaven perfectament identificades i la Guàrdia Urbana i els Mossos les tenien perfectament controlades. Llavors era com, i a què ve alarma en Barcelona? Vull dir, clarament era una notícia dictada des del lobby turístic que volia acabar, que volia que realment la policia fes alguna cosa més del que estava fent, i la policia les tenia identificades, no podia fer res més, els furs que feien eren menors, però era com, realment havíeu d'utilitzar aquestes senyores, per això, o sigui, va ser un cas realment molt, molt escandalós d'instrumentalització de dones africanes per la seva condició de pobresa, o sigui, d'una forma molt, molt evident, no? Però sobretot l'autodefensa automàtica del director del diari que diu, ja estàs aquí prejutjant, espera, no? Vull dir, afortunadament la part positiva és aquesta, que sempre hi ha algú que cada vegada més reacciona immediatament davant aquest tipus de notícies, no? Però bueno, això que particularment no hi ha la nostra imatge, sinó la imatge de les dones més pobres, doncs és permanentment, no es diu el que s'hauria de dir i el que s'hauria d'explicar, i després s'instrumentalitza les seves vides, les seves històries i la seva imatge, doncs, en contra d'elles en realitat, no? Bueno, en aquesta línia que preguntaves, m'han vingut al cap dos episodis. Ara estem analitzant una notícia que és sobre un home, si no me'n recordo malament, un home que assassina el nòvio actual de la seva exparella, no? I això no es considerava violència masclista. Llavors, una altra notícia interessant amb el tema que deies, que és que sí que ens trobem que a vegades, o sigui, els temes de feminicidis, hi ha com una subtil culpa que recau en la dona, no? O sigui, una notícia que vam analitzar eren 4 assassinats de 4 dones en 4 llocs diferents de l'Estat, i la notícia només feia èmfasi en si la dona havia denunciat, si quan havia denunciat havia declarat, si havia denunciat però al final nunca declaro contra ell. Llavors, o sigui, la notícia era com molt forta i tot girava entorn a això, no? Llavors, en cap moment s'explicava pues, quin és el procés judicial i legal al qual s'ha d'enfrontar una dona quan decideix posar una denúncia, que el moment de la dona de trencar amb el victimari és el moment de màxim risc d'aquesta persona i que ha d'haver-hi un acompanyament de personal format i que aquest acompanyament no hi és, no? Que aquesta dona ha de tenir una xarxa molt forta al seu voltant, que ahir
una advocada, no, comentava que és quasi un gest heroic que tal com està ara el sistema muntat, una dona, o sigui, agafi, posi la denúncia i passi per tot aquest procés, perquè ens explicava, no, que el procés pot arribar a durar anys, que la majoria de demandes de protecció es desestimen, que a Catalunya és allò com més es desestimen demandes de protecció, al voltant d'un 30%, no? Només es donen un 30%. Llavors, clar, llavors a la notícia veiem això, no? Que en cap moment s'explicava, doncs, quin és el procés, o sigui, les altres violències, no? No s'explica la violència estructural, no s'explica què passa amb els jutjats, no s'explica quin és el tracte que aquestes dones reben a la policia, no? Llavors, una d'aquestes quatre dones, també per enllaçar amb el tema de la interseccionalitat de les violències, una d'elles era de Mali, no? Es deia Maimuna. Llavors, en cap moment, o sigui, es deia l'origen que era de Mali, com per pressuposar, no? Pues que llavors l'home també, i clar, com que el masclisme el porten d'allà, perquè aquí som superprogres i superguais, i llavors era com interessant també a nivell de les imatges que sortia la dona, o sigui, entenies que era una veïna d'aquesta dona de Mali, no? Que havia estat assassinada, i llavors sortia una altra dona de color blanc desesperada, i llavors hi havia una dona blanca consolada i tal, no? I aquella, vull dir que tot plegat, el que t'estava transmetent no era gens positiu, no? Llavors que bueno, els mitjans han de tenir una responsabilitat molt important a l'hora de tractar aquesta temàtica, perquè res és innocent. Em sembla interessant això que explicàveu, no? Com la dualitat entre el silenci de la norma que hi ha respecte al context, l'agressor, altres violències, altres tipus de mostres de la violència d'un sistema que es troba a tot arreu de la nostra societat, i en canvi l'èmfasi tan gran i l'interès tan enorme en mostrar les dones en totes les vessants criminalitzades, o sigui, des de que era una víctima i no es movia, no se n'anava. L'exemple de les prostitutes que deies, el perill que genera, la bona dona, la mala dona, tot això en canvi, i amb lo dolorós que pot ser, el que explicava, tots aquests casos, al cap i a la fi, cap a la família pot fer molt de mal el que s'explica, cap a persones que han arribat aquí migrades pot fer molt de mal, i sembla que hi hagi una impunitat enorme respecte als mitjans, com si no hi hagués cap mena de responsabilitat en això que publiquen. Com ho creieu que és així? Bueno, és que no n'hi ha, perquè no hi ha organismes que sancionin això. És a dir, de protocols d'aquest tipus n'hi ha un fotimer, no? O sigui, des d'abordatge informatiu de la violència masclista hi ha el del 2002, el manual informatiu, el manual d'urgència pel tractament informatiu de la violència de gènere, que el va subscriure a Radio Televisió Espanyola, i totes les cadenes, bueno, les cadenes privades, no? Això va ser el 2002. De fet, bueno, prèviament cal dir que el còmput de les víctimes, de les dones assassinades per violència masclista, es va començar l'any 97, perquè les organitzacions feministes portaven anys demanant que això es fes, però bàsicament perquè va sortir la famosa, tristament famosa, la dona, la Ana Orantes, va sortir a un programa de televisió, va explicar que el seu marit l'havia estat maltractant durant 60 anys i la va cremar viva. Aleshores, això va servir perquè comencés el còmput, que com deia la Laila, aquest còmput només compta les dones, no compta les criatures, no compta una tercera persona que intercedeixi, no compta la mare, el pare, o no compta l'actual parella que ha estat degollada per aquest desgraciat, com va passar fa poc, no? Llavors, hi ha el manual aquest del 2002, després, que per exemple, això es va el 2005, en aquest cas que us deia de la Svetlana, de la russa que va anar a Espejo Público, un programa d'aquests, i després el tio la va matar, la Maria Teresa Fernández de la Vega, l'aleshores sotspresidenta del govern, es va reunir amb les privades, els va fer un parell de collejas així, ja-ja-ju-ju, i a correr, i cap mena de sanció. O sigui, l'únic organisme que pot tenir un mínim pes sancionador és el Consell de l'Audiovisual de Catalunya, a part de l'Institut de la Mujer, que es poden ficar denúncies per publicitat sexista i coses d'aquestes. Després hi ha el protocol per l'abordatge de les violències masclistes del 2010, que el va fer Interior, l'Associació de Dones Periodistes, l'Ajuntament de Barcelona, l'ICD, ta, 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 ta. Del tema prostitució i tracte també hi ha un decàleg sobre aquest tema que es va fer l'any 2010 també,
i se'l salten, o sigui, confonen prostitució amb trata, que no és el mateix. Treuen les dones sense el seu consentiment perquè, bueno, doncs, com em va dir, tu has parlat del cas del cas aquest del casino, però jo recordo molt clarament el cas de les prostitutes que exercien els baixos de la Boqueria, no? Les famoses fotografies de l'Edu Bayer, bueno, que era una cosa buscada pel País, per un cantó, per actuar contra el consistori barcelonès perquè apliqués més durament l'ordenança del civisme, i per vendre més diaris en un moment que tenien poques vendes, i ho van aconseguir. O sigui, la galeria de fotos aquesta va ser la segona més vista en tot l'any 2008, i estàvem al setembre, després de la foto de Berlusconi. No, els clients els hi van valar les cares. A elles, bueno, en tot cas, després d'això va haver-hi redades contra nigerianes, violacions de nigerianes, bueno, una absoluta ràtzia en tot el Raval, no? I això passa. O sigui, no hi ha organismes... hi ha uns protocols, però no hi ha uns organismes sancionadors, perquè no hi ha una política pública que tingui en compte. I no només, a mi m'agradaria que parléssim també d'altres temes noticiables, com deia ella, que no surten, que no només ens quedem amb el tema de la violència, sinó que no hi ha, primer, organismes sancionadors, ni hi ha una demanda específica de que tu, per parlar de certs temes, t'has de formar. O sigui, aviam, qualsevol imbècil de SADE, m'entens, pot parlar a la secció d'economia de qualsevol diari o qualsevol mitjà generalista, o sobretot fins que va haver el crack de Lehman Brothers, els experts eren aquests imbècils. Jo dic imbècil en el sentit que no en tenien ni idea. No sigui que amb Putin qualsevol cosa, sinó no en tenien ni idea, perquè mira el que ens ha passat, no? Aleshores, tu no pots estar parlant de violència masclista sense haver-te format, o tu no pots parlar, per exemple, sobre, no pots escriure, no pots parlar, no pots construir un relat informatiu sobre treball domèstic o treball sexual sense tenir una mínima formació, o com a mínim haver-te documentat, no? Sí, sí, però posem-ho en context, això. O sigui, no hi ha hi ha impunitat amb això, com hi ha impunitat de tot amb el periodisme. O sigui, no és que passi amb els temes de gènere, és que els periodistes tenen via lliure per fer el que volen, bueno, els periodistes, sobretot els amos dels mitjans, que ja s'han encarregat de que totes les normatives i tots els codis siguin d'autoregulació i de que ningú els controli i de que els puguin anar fent en funció de les audiències el que en ve el cert, si sembla. O sigui que, en aquest sentit, no és una cosa, no és un problema estrictament de gènere, sinó de totes les, bueno, de la manera de fer del sistema mediàtic i sobretot de les empreses, o sigui que no i que, bueno, i de una part de la professió periodística que, bueno, que ens hem format a les facultats de periodisme en la creença de que som Déu, que tenim criteri propi, que som objectius i neutrals i no sé quantes tonteries, i de que hem de treballar sols i que tenim, estem, no sé, o sigui, ja, Déu ve i ens fa així, ja tens criteris sobre gènere i ja està, ja pots fer coses de gènere, no? Llavors, això per una banda, i per una altra banda, doncs, que efectivament el tema de no tenir experts ni expertes en determinades qüestions, doncs, també és un problema global, perquè la precarietat de les redaccions ara mateix fa que tothom faci el que pot, quan pot, de la manera que pot, i efectivament això afecta la qualitat de la informació. Llavors, en aquest sentit, aquesta és una batalla compartida amb mogollon de col·lectius que estan reclamant major qualitat de la informació a experts, i que no n'hi ha, perquè els mitjans de comunicació estan funcionant com estan funcionant, no? Ara canviaré una mica de tema, però quan vulgueu tornem. Però estava pensant en també no només les notícies, etcètera, sinó també qui ens les explica i com és la gent que ens les explica, no? I això segur que tu tens dades devastadores, però jo, com a simple espectadora de notícies, veig molt poca diversitat corporal, diguem-ne, no? Com més dones, menys diversitat corporal. I l'altre dia la Marta Rojals escrivia un article també, des de, com a espectadora també, parlant de la roba que porten les dones que diuen les notícies, que a més són dones amb una talla concreta i amb unes característiques físiques concretes que no es corresponen a la mitjana catalana en general, no?
I com en el petó de la tele, que fa molt de fred, i jo que últimament hi he anat unes quantes vegades, fa molt de fred, elles van amb, sense mànigues, i jo penso, no pots anar sense mànigues, noia, que fa molt de fred, no? sempre és estiu, i en canvi els nois van amb el vestit, la corbata, no? Llavors us explicaré una anècdota personal. Bueno, avui vinc de la tele i per això vinc amb aquesta cara, perquè normalment, i això és una altra cosa, no? Que és impossible que vagis a la tele i no et maquillin. Els homes també els maquillen, però els maquillen d'una manera natural, no? I les dones ens maquillen així, val? Que per la tele es veu menys, no, per la tele no semblo tan lloro com ara mateix, però igualment es veu. I, bueno, total, que vaig un dia a la tele amb la meva inexperiència, perquè era la segona vegada que hi anava, i jo no acostumo a portar sostenidors perquè no em cal, val? Bueno, avui en duc perquè he anat a la tele i ja m'han dit que em porti sempre, però jo no en duc perquè no em cal. I jo portava una samarreta i un jersei a sobre, i em van demanar que em tragués el jersei perquè feia l'efecte croma, no sé quin problema hi havia. I em vaig treure el jersei, van veure que no duia sostenidors i la noia em va dir, espera, que et tanco una mica la jaqueteta. I llavors em va posar un clip perquè no se'm veiessin els mugrons. No? I jo en aquell moment no hi vaig pensar, i de fet no hi havia tornat a pensar fins avui, que m'he posat sostenidors expressament per anar a la tele, i he pensat, però jo per què m'estic posant sostenidors? I si se'm veuen els mugrons, què passa? És un problema, les dones no tenim mugrons, no sé. No és com el meu nas, no es pot notar que tinc mugrons, què passa? M'he de posar uns esparadraps o com funciona això? Si jo no duc mai sostens, per què n'he de portar avui? No? O si no en duc normalment, només me'n poso quan em ve de gust, i avui per què me n'he posat? I llavors aquesta història de la representació, no? de com estem obligades, fins i tot jo que considero que tinc una posició crítica, estic cedint davant d'un sistema que m'està oprimint, que m'està dient que el meu cos no és vàlid, que la meva cara no és vàlida, que els meus mugrons no són vàlids. No? I bueno, sembla una xorrada, però tot això s'afegeix. No? I després també amb la qüestió del pèl corporal, que és un tema que a mi m'obsessiona bastant. Jo fa un temps que he començat a experimentar amb l'expressió de gènere, encara que avui no se'm noti gaire, però experimento i tinc com dies, no? Hi ha dies que vaig com performo una feminitat molt estereotipada, dies que performo altres tipus de, no sé, d'expressions, i llavors vaig decidir en una primavera que no em depilaria, vaig durar fins al juliol i a final de juliol em vaig depilar les cames, s'entén, i les aixelles vaig decidir que no. I precisament un dia que havia d'anar en un acte oficial, perquè sóc presidenta d'una associació i em toca fer coses oficials, vaig decidir que duria una samarreta de tirants i amb molta consciència es veurien les meves aixelles molt peludes, i perquè dic clar que no són rossos ni no, és com un os, val? I llavors jo vaig anar en aquest acte i no us creureu la de mirades de rebuig que vaig arribar a rebre, fins al punt que em vaig sentir tan incòmoda que pel pròxim acte em vaig depilar les aixelles i vaig pensar, tu ets gilipolles, no? Clarament, però no sóc gilipolles, és a dir, estic cedint a una pressió que em fa la vida més fàcil, és a dir, jo quan m'he de posar una samarreta de tirants en públic i he d'anar a la tele o he d'anar en un acte públic en què ja es qüestiona la meva posició de poder relatiu, perquè l'associació de la qual sóc presidenta no la coneix ningú ni a ningú li interessa, però de poder relatiu en el fet que és una associació que té 40 anys i que sóc la primera dona que és presidenta, per tant ja us podeu imaginar, ja es qüestiona que jo hagi arribat aquí, com hi he arribat i per què, etc. I amb aquests pèls a sobre, no? I a sobre és feminista, i a sobre és lesbiana, i a sobre, no sé, bueno, sóc bisexual en realitat, però la gent es creu que sóc lesbiana, llavors perquè el de bisexual ja és com ui, no? Si dius pansexual ja es desmaien, no ho han sentit mai, però llavors, clar, t'arribes a sentir tan qüestionada que al final necessites cedir, no? Llavors jo no m'atreveixo a preguntar a les noies d'informatius, no teniu fred? Perquè clar que tenen fred, estic segura que tenen fred, però no és a elles a les que he de qüestionar, no? En tot cas hauria d'anar als seus jefes, que són tots tios segurament, i dir, no us fa vergonya? No, exacte, no us fa vergonya així aquesta manera de presentar les dones? I després, ara estic com fent una superdigressió, però una cosa que has dit abans sobre les expertes, clar, 19% d'expertes, però expertes de què? De maquillatge, de temes molt concrets, no? I tornant a una altra anècdota personal, perquè com que sóc una intrusa i no sóc experta com ella de veritat, doncs recordo a les anècdotes personals. Jo vaig escriure un llibre
que es diu Crida ben fort Estela, que és de prevenció dels abusos sexuals a menors i és un conte per nens. Val? I es dona la coincidència que jo, com el 23% de les dones, vaig patir abusos sexuals quan era una nena. I això és públic perquè vaig participar en un documental que en parlava, etc. Per tant, no és cap secret, i si ho busqueu a internet podeu veure el documental, i si us fa molt de morbo, doncs sabreu tots els detalls. Però, en tot cas, em truquen un dia dels matins de TV3 i em demanen per participar en un programa perquè havia sortit una pel·lícula basada en el llibre de la Lolita Bosch, que és un llibre que són tres contes, que es diu Tres històries europees, i un dels contes és una dona adulta que recorda de cop, li ve com la memòria dels abusos sexuals que va patir com a nena. I llavors parlaven d'aquesta pel·lícula. I jo pensava que em trucaven, perquè com que feia poc que havia publicat el meu llibre, etc., que em trucaven com a experta, no? Perquè a més de violada, resulta que com que he llegit molt sobre el tema, sóc experta en abusos sexuals a menors. I em diuen que no, que és perquè expliqui el meu testimoni. I jo vaig dir, mira, doncs és que no em ve gens de gust, ja és una cosa que l'he explicat unes quantes vegades, no tinc res en contra, per mi no és cap vergonya ser violada, perquè com tu dius, no sóc víctima, sóc supervivent, tinc una vida bastant feliç i crec que puc ser un model per les persones que ho estan passant molt malament, dir, doncs mira, no cal que em suïcidi, igual puc arribar, no? A estar bé. I per tant em sembla bé explicar-ho, però no em ve de gust sortir un altre cop a la tele, però un altre cop del mateix. Si vols vinc i t'explico estadístiques, t'explico maneres de lluitar i et parlo del llibre, et parlo del que vulguis. No? I van dir, no, mira, doncs així millor que no, eh? Ja és que buscarem una altra persona que ens expliqui la seva experiència personal. Val, doncs moltes gràcies, no? Doncs d'acord, doncs ja us ho fareu. Però també és això, no? Que segurament, jo no vaig mirar el programa perquè no tinc televisió i intento no mirar-la, però i miro poques coses per internet, molt concretes, etc. Però estic bastant segura que van portar alguna dona que havia estat violada, etc., que van portar un psicòleg que era un home que era expert i que no era expert, perquè si heu anat alguna vegada a psicòlegs per problemes de violència sexual sabreu que és un desastre, que millor no anar-hi, que també aquests, com els homes, també els hem de matar més i no ho fem prou. I llavors segur que van portar qualsevol tio que van pillar per allà, no? El van posar allà amb la seva corbata i amb la seva jaqueta perquè no passés fred al plató i ja està, i es va acabar el problema. No? I és clar, també et fa reflexionar el fet de que la majoria de productores dels programes de televisió, productores vull dir la gent que fa la producció, no la gent que posa la pasta, sinó la gent que es dedica a buscar els que hi van, etc., són dones, no? És a dir, per explicar-te la cosa molt seriosa et posen un senyor molt seriós, però per fer la feina de redactar les notícies, de buscar la informació, de buscar la gent, per fer la feina bruta, diguem-ne, són dones, i de vegades m'agradaria com asseure'm una estona amb elles i fer un cafè i dir-los, podem pensar 5 minuts, no? De dir, aquesta conversa que hem tingut per telèfon, que m'ha fet sentir ganes de posar una bomba en el teu programa de televisió, i pots pensar, perquè el pròxim cop que truquis algú pensis què li estàs dient. Una altra vegada m'he tornat a oblidar la pregunta, però dues coses en relació al que deia l'Albert. Primer, respecte a la imatge de les senyores que presenten, lo de l'Anna Blanco de Televisió Espanyola hauria d'estar prohibit. Fa 25 anys que presenta el telediari, l'informatiu, com es digui, i té la mateixa pinta de fa 25 anys, o sigui, és igualita a fa 20 anys, o sigui, és operada, recauxotada, arreglada, és exactament igual, o sigui, és que hauria d'estar prohibit, o sigui, perquè això no és normal, ¿vale? Això per una banda. I per una altra banda, en relació justament a el que expliques, és un dels grans mals del periodisme actual també, les històries humanes, o sigui, els periodistes no volen informació, volen històries humanes, que ens connectin amb el dolor i no sé què. Llavors, clar, les històries humanes estan bé, és veritat, perquè et fan connectar emocionalment, però normalment el que fem és com aquesta càmera, o sigui, que ara m'està enfocant a mi, està enfocant, però perds de vista tot el que no estàs enfocant. I llavors, precisament, els temes que no es tracten, les dades que no es donen, les perdem de vista perquè ens centrem en la història humana. Llavors, el que volem, aquesta història humana, és veritat que també, depenent del periodista del mitjà, té més morbo, es tracta millor, es tracta pitjor, però sobretot és igual, millor o pitjor tractat, normalment el que perdem de vista és el context, són les causes, és tot això que condiciona que s'hagi arribat en aquesta història humana, no? I és un mal generalitzat del periodisme que també està afectant, òbviament, a tots els temes en general. No, jo explicaré amb el que deies de com tractar amb els periodistes, no? com arreglar això. Nosaltres, des de l'Observatori, una cosa que començarem a implementar al desembre seran
com unes reunions, formacions amb periodistes de mitjans generalistes on participarem algunes investigadores de l'Observatori, alguna entitat especialitzada en atenció a dones en situació de violència i aquests periodistes, i llavors també pensàvem potser algun activista del moviment feminista, no? Llavors era com justament per trencar aquesta barrera i per formar, no, aquests periodistes, i que doncs que entitats que estan treballant això, que tenen moltíssima experiència i que saben exactament quins són els fallos i quines són les repercussions d'aquestes cobertures després en les famílies o en les pròpies dones, no? Perquè els periodistes agafin una mica de responsabilitat i siguin conscients d'això, no? De què passa amb aquestes cobertures que estem fent. I llavors aquí més endavant farem unes jornades internacionals on portarem a periodistes, bueno, xarxes de comunicadores de Centroamèrica i de Marroc, i llavors portarem també periodistes de mitjans generalistes i periodistes que ja estan incorporant una perspectiva feminista en la seva pràctica comunicativa, per intentar, no, doncs posar-nos en comú i trencar aquestes barreres. Llavors, bueno, doncs que esteu més que convidades quan fem aquesta jornada. El que tu plantejaves així de qui produeix, o sigui, jo crec que, bueno, crec, no, és que a part està demostrat, o sigui, la divisió sexual del treball es reprodueix moltíssim també en els mitjans de comunicació. I no és casual, per exemple, que qui estigui en un rol multitasking, no, com és la producció, siguin dones. Una altra cosa és que el fet de tenir úter no et dona consciència de gènere, igual que el fet de ser negre no et dona consciència de classe, i el fet de ser pobre, bueno, al revés, no? En fi, aquestes coses, no? Però sí que és cert que això, per exemple, a l'hora de la producció de les notícies també es repeteix. No us diré més xifres perquè igual us satureu, no? Però sí que, o sigui, hi ha moltes més probabilitats de que una notícia qüestioni els estereotips de gènere quan està fet per una dona, no? I, bueno, bàsicament, igual que hi ha molta més probabilitat que una notícia sobre moviments socials o sobre repressió o sobre presons, que sobre totes aquestes coses hem escrit aquí, no? Vull dir, tingui aquesta visió si tu ets una persona que ets propera. És a dir, la qüestió és que les dones som el 52% de la població, no som un col·lectiu, no? Seria un tema quasi més de classe, no? De fet, hi ha tot un corrent del feminisme que ho veia com, no, com si fóssim una classe, no, el tema de les dones. Llavors, és important això, no? Respecte al tema de l'edat, no? I el cas de Ana Blanco, que a més va ser molt graciós perquè com ara a Origen jo estic també a l'Observatori i estem havent d'analitzar molts informatius, no? Llavors, li van fer una peça a Ana Blanco celebrando sus veintitantos años de presentadora del Telenoticias, no? I era molt graciós, bueno, per dir-ho d'alguna manera, perquè era com, o sigui, el que deien d'ella no era per res, no? Si ho analitzaves, no tenia res a veure amb el que haurien dit d'un presentador, no? Perquè pues llavors, bueno, pues li feia les típiques, no? Les típiques icones que estaven por ahí, llavors sortia ella, llavors un silbido, no? I és muy buena, i és muy guapa, i és muy tal, no? I clar, per mi una de les grans heroïnes de la televisió estatal, no? És la Rosa Maria Calaf, con su pelo lila teñido, saps? Que ha viatjat per tot el món, que té 60 i pico d'anys i que té una legitimitat tan absoluta que ningú li pot qüestionar que salga con les arrugues hasta aquí, con sujetador, con el pezón aquí o el pezón allà, perquè és una absoluta experta, no? Amb el tema de, bueno, pues de periodisme internacional, no de guerra, no? I llavors, però sí que passa que un dels atributs de les dones per sortir és la joventut i la bellesa, i un determinat tipus de bellesa, no? I això no només passa, i aquí volia anar allò una mica, això no només passa en els mitjans convencionals, també passa en alguns tipus de formats inspirats en els mitjans convencionals que surten des de mitjans o programes pretesament alternatius, no? Que el rol que tenen les dones allà és el de busto parlante, no? També crec que es poden fer bons formats i es poden fer coses interessants en mitjans convencionals i que hi ha gent que se li ha de reconèixer aquesta feina, però jo penso que hem de crear els nostres propis formats i que cal fer això, que cal fer, doncs, per exemple, i això seria un repte, no? Cal fer una,
doncs, uns formats televisius on les dones no fem de florero, on les dones no, les dones, els homes, les trans, els trans, tot i quanti vulgui aparèixer per allà, segons l'he de performar i el dia que tenga, doncs que la gent pugui aparèixer com vulgui, que els formats no estiguin tan absolutament doncs, compartimentats i siguin tan casposos, bàsicament, que no es faci, això del relat humà no és, és pornografia emocional, en el sentit de la pitjor visió de la pornografia emocional que deia la Maria Llopis en el seu llibre del postporno era esto, no? D'anar allà, de ficar el dit en la llaga i aviam si supura, no? Això no són històries humanes, hi ha històries humanes de superació fantàstiques. Hi ha altres històries que el que fan és posar a la persona oprimida, en la condició d'oprimida, regocijar-se en aquesta opressió i encima fer-ne una mena de celebració. I això no serveix per res més que per deprimir-se. És com les campanyes contra el maltractament que surten dones amb la cara partida. A mi em foten d'una mala llet, em donen ganes de bueno, com deies tu, no? Ara també els publicistes o els que dissenyen campanyes, aquests també. No serveixen per res aquestes campanyes, no? Aleshores, a mi m'interessa reflexionar sobre això i també m'interessa reflexionar sobre per què, no sé, en els propis, fer autocrítica sobre els nostres propis mitjans, no? És a dir, no pot ser que tu un 25 de novembre et truquin per un programa que estan muntant des de fa 3 setmanes, bueno, o no sé quan fa que l'estan muntant, però és que el 25 de novembre o el 8 de març o un munt de dies internacionals són cada any. Llavors, les coses es poden preparar bé amb temps i no només això. La vida té desigualtats de gènere, classe i ètnia tots els dies de l'any i tots els fets noticiables tenen una lectura així. Aleshores, des dels mitjans independents, crítics i alternatius, es pot fer això. I hi ha expertes en economia, en esports, en salut, en ciència, en tecnologia, en tot tipus de temes. Vull dir que es pot intentar aquesta paritat, es pot intentar fins i tot la triparitat, es pot intentar buscar expertes trans, o sigui, es pot innovar, no? El que no tenim són calés, però il·lusió en tenim molta. Llavors, penso que, bueno, que són coses que s'han de plantejar i que s'han de plantejar en debats com aquests, no? En espais com aquest. Sobre això, jo participo en aquest programa que es diu Àrtic de BTV molt de tant en tant, I fa un any que persegueixo la directora perquè bé, ja l'any passat, ja no aquest octubre sinó l'octubre de l'any passat, per parlar de l'octubre trans, vaig dir-li que em semblava que el programa, en un programa en què tots els que estaven participant érem 6, que estava molt bé que es parlés de l'octubre trans i que jo en parlaria, però que n'havien de parlar els protagonistes, que eren la gent trans, i que sisplau que entrevistessin a gent trans. Fa un any que la persegueixo i no me'n surto. La conclusió és una persona encantadora, però mira, té altres coses al cap. Llavors torna a ser octubre i li dic, bueno, al setembre l'aviso, escolta, que tornarà a ser octubre, podríeu fer un reportatge sobre l'octubre trans i preparar-ho, perquè l'any passat em va dir, no, és que m'ho has dit en poc temps, i parlen tu el programa i ja està, i ja va estar, molt bé. Però aquest any, un mes abans, vaig avisar, ui, és que tenim molta feina perquè estem engegant el nou programa, no sé què tal, parlen tu el programa i ja farem un reportatge. I és com, tia, sí, et vaig avisar fa un any, sabies que tornaria a ser octubre, no te'n recordaves, m'imagino que tens moltes coses al cap, val? Jo tampoc me'n recordo totes les efemèrides cada dia, però és que t'he avisat al setembre i no hi ha hagut manera. Total, que li explico que des de Generem i des de diferents col·lectius s'està preparant una acció contra l'autic i que és important que es comenci a fer una mica de caliu mediàtic, que s'hi podrien fer un reportatge, etc. Ui, és que clar, com ho lliguem amb la cultura? I li explico, doncs mira, ha sortit aquest llibre del Pol Galofre i el Miquel Missé, hi ha la Mar Llop que està fent una exposició de fotografies, pots lligar-ho per aquí, pots lligar-ho per allà. Després de fotre-li el meu pitch de 20 minuts, em diu, saps què? És que ara no podem estar per això, parla'n tu en el pròxim programa. I és com, mira, comem el conya com pan bimbo, o sigui, nena, per favor, no? T'estic avisant en temps. Llavors és molt difícil trobar complicitats i llavors jo em trobo també amb el dilema de parlo des del privilegi, que és una puta merda, o no en parla ningú, no? Com ho fem? Perquè és com no, bueno, no ho tinc previst de moment, no me'n sento, però tinc moltes simpaties per molts motius, no me'n sento, però crec que realment s'ha de fer un forat i no s'està fent, no?
Xavi Giró diria, parla des del privilegi. O sigui, les esquerdes les hem d'aprofitar i aprofita-les. Doncs jo us plantejaria ara un canvi en el fet que, per exemple, moltes vegades aquí a la directa hem tingut el debat d'utilitzar un femení genèric com a manera de fer una acció política per trencar aquest sistema masclista, però que entenem que és una trampa i és una manera de fer una mena de sorpresa, però que entenem que no és la solució. No sé si se us acudiria alguna cosa o alguna manera d'aconseguir que el llenguatge sigui còmplice d'aquesta perspectiva de gènere, o al contrari, quan el llenguatge en si dels mitjans de comunicació esdevé causa també d'aquest sexisme. Penso que, per exemple, tu, Bel, deies que no era, em sembla que deies que no era una solució al femení genèric perquè podia servir però que en realitat no estàs cobrint. O sigui, pots quedar bé i punto, fent-ho servir. Jo vaig escriure un petit article molt curtet que es deia Contra tots i totes, que va generar tota una sèrie de respostes, etc, que va estar molt bé perquè durant uns dies, com a mínim els lingüistes, perquè jo en realitat sóc impostora aquí, però no sóc impostora en tot, sóc lingüista i d'això en sé una mica. I si parléssim de llengua, doncs podria parlar. I ara parlem de llengua, doncs me n'aprofito. Doncs en aquest article explicava per què em sembla que el desdoblament, sobretot, estic absolutament en contra del desdoblament. I el meu motiu més fort per estar en contra del desdoblament, a part de que és un cunyàs llegir un text desdoblat i que és impossible fer-ho de manera coherent, és perquè està reforçant el binarisme de gènere precisament i està reforçant el sistema, i per tant a mi no m'agrada el desdoblament, perquè quan jo era petita i deia nens anem al pati, jo em sentia part d'un col·lectiu en què els nens i nenes eren iguals encara que només anomenessin els nens, val? I quan ara els meus fills els diuen nens i nenes, quan només diuen nens, les nenes és com, i per tant està fent una divisió molt bèstia entre només dos gèneres. Ningú es planteja que hi ha gent que no se sent tan còmode en aquests dos, o que hi ha més possibilitats o el que sigui, i em sembla que reforçar tan fort el binarisme de gènere no ens està fent cap favor, no? I per tant aquesta seria ideològicament, lingüísticament tinc altres motius pels quals el desdoblament no m'agrada, però sobretot ideològicament crec que reforçar el binarisme des dels mateixos col·lectius que potser ens el qüestionem més, no sé si ens està ajudant o si ens està fent més mal que bé, no? I sobre l'ús del femení genèric, a mi em sembla bé com a convenció i no hi tinc cap problema. Vull dir que jo sé, quan llegeixo textos de determinats col·lectius o de determinades persones, que estan fent servir el femení com a genèric, és una convenció com ho és el masculí, i té aquest valor disruptiu. El que passa és que és veritat que amb discursos generalistes és molt difícil de mantenir, i també m'enfada una mica quan el fan servir els homes. És a dir, a mi no em molesta tant que les dones fem servir el femení com a genèric, però quan el fan servir els homes és com si s'estiguessin apropiant d'alguna cosa que no els acaba de pertànyer. I sobretot perquè ara seré altament impopular entre els mascles de la sala, però hi ha molt feminista de ligoteo, no? que és superguai ser feminista i anar a les assemblees i venir aquí, que estem plets de dones feministes, i ara seré molt xulo i mireu que modern que sóc i parlarem femení, però ja, com vaig comentar en una entrevista al Crític, vés-te'n al bar Manolo a parlar en femení i a veure què et diuen, no? I a veure si llavors ets també tan feminista i tan radical o si no ho ets tant. I em sembla que potser per mi la solució òptima és inviable ara mateix, però la podem fer viable si ens hi entestem. I per mi la solució òptima seria crear un gènere nou, un gènere lingüístic, vull dir, no humà. Humans en tenim molts i no sé si, bueno, podem crear tants com vulguem, però és igual. Em referia a un gènere lingüístic, i llavors tenim el masculí i el femení, doncs inventem-nos un gènere neutre, com s'ha fet per exemple a Suècia, que s'han inventat. I el problema d'aquest gènere neutre que s'han inventat a Suècia és que no s'està fent servir com pretenien les persones que el van impulsar, que es va impulsar per dir, mira, jo no em defineixo com a home o com a dona, o no em vull definir com a home o com a dona davant teu, i per tant faré servir aquest gènere neutre. I en canvi s'està fent servir des dels mitjans de comunicació com una manera de dir, per exemple, el meu nom, que és una mica estrany, Belulit, molta gent no sap si sóc un home o una dona quan m'escriuen un correu electrònic, i moltes vegades em prenen per home, no? I em diuen Dear Mr. Olit, i és com, vale, no? Doncs
quan no saben si Olid, Bel Olid és un home o una dona, li foten el gènere aquest neutre i apa, ja està, ja m'ho he expulsat. I no. Crec que potser des dels espais feministes podem pensar com articular això des d'espais feministes amb coneixements lingüístics, si us plau, perquè si no després torna a passar el mateix, no? Que qualsevol és expert en el que sigui, doncs des d'espais feministes amb consciència lingüística, crec que es podria impulsar i que estaria bé si ens poséssim d'acord, no? És a dir, si realment en els mitjans tinguéssim infiltrades que ho poguessin començar a fer servir de manera coherent, perquè crec que una mesura tan bèstia com inventar-se un gènere lingüístic nou, si no es fa de manera molt pensada i de manera molt coherent, no tindrà cap èxit, no? I començarà a haver-hi moltes formes diferents i fracassarà. I no sé si estic parlant de cara al segle XXII o el què. Et vaig sentint remugar, va, contesta. No, estic pensant. Clar, jo és que no sóc ortodoxa, és a dir, que em van bé totes les solucions mentre no sigui el postureig aquest, no? Del totes, no? El senyor que parla en femení després t'invisibilitza i s'apropia de les teves idees, que no n'hi ha uns quants casos, no? Però jo crec que, no sé, estaria fantàstic, perquè a més això és una realitat i és una realitat que és un èxit per mi també del moviment feminista, la visibilitat trans i la el poderío trans que hi ha i la tranquil·litat que tenen moltes i molts joves trans en visibilitzar-se i anomenar-se tal qual. Pues el llenguatge canvia amb la realitat, fantàstic, creem un altre gènere. Després... Però no un gènere, per mi el problema no és el tema dels trans, que molts s'identifiquen com a homes o com a dones, sinó per mi la idea del gènere neutre és que pogués ser més inclusiu de tothom. És a dir, que ara quan diguem hi ha hagut, quants són? 200 assistents a la primera conversa directa, la directa, que aquests assistents poguessin dir-se amb un gènere neutre que no masculini. Però això és diferent. Això són, que és el que anava a dir ara, els genèrics incloents. O sigui, hi ha genèrics incloents que poden... o sigui, hi ha un femení genèric que pot ser totes, en el sentit de totes les persones, però hi ha genèrics incloents que són pues això, no? L'alumnat, la mainada, la plantilla, aquest, no? El personal d'aquesta feina, etc etc. Ara, després hi ha una realitat, que és que el binarisme i les condicions materials d'existència marcades, entre altres coses, pel gènere, hi és, i que, per exemple, si tu et poses a parlar de les treballadores del metal, no, igual que si et poses a parlar, com alguns titulars, los trabajadores domésticos, no és així. Llavors jo penso que és important visibilitzar i anomenar en femení determinades realitats molt marcades per la presència i per les condicions del viure amb cos de dona i viure amb condicions materials de dona. I a part, també és una altra cosa, que és com, per mi, el tema de la visió de gènere no és només una qüestió lingüística. La qüestió lingüística són les imatges mentals que nosaltres tenim, no? Això ho explica molt bé la Mercedes Bengoetxea, no? Que és una de les catedràtiques de la llengua que treballa amb l'Eulàlia Lladó i tot això, no? És a dir, quan tu penses als egipcis, tu no penses en Nefertiti, no? Quan tu ets petita i t'expliques als egipcis, penses en aquest senyor que fa així. En canvi, quan penses en els arquitectes, no penses en la Benedetta Taglavu, la hipster aquesta, penses, no, en tot el... no? Els i les arquitectes. I nosaltres som la diferència, per això hi ha titulars com una mujer aborta en una patera en la que viajaban 35 immigrantes. Clar, la mujer era emigrante o la mujer havia caído de... saps? No, clar, perquè nosaltres som la diferència. Això és el que fa que el masculí sigui el genèric universal, no? I a més un tema conceptual, que ja aprofito per colar un tema que volia dir des del començament de la xerrada, però que és molt important. És a dir, quan parlen de treballadors, no? O quan es parla de la crisi que afecta els treballadors, aquí el relat informatiu que s'ha fet sobre la crisi productiva, de l'economia productiva, s'ha fet a partir del canvi de les condicions objectives, materials, dels homes com a força laboral. És a dir, el crack de Lehman Brothers és el setembre del 2008, en aquell moment, com històricament ha passat, érem el doble d'aturades que d'aturats,
y es comença a parlar de crisis con todo lo de Zapatero, la Elena Salgado, los brotes verdes y tothom allà fent pampallugues y pajaritos por aquí y pajaritos por allá. Comencen a parlar de crisi en el moment en el que els índexs d'atur masculí s'equiparen històricament, com no ha passat mai en tota la història de l'estat espanyol, amb els índexs de l'atur femení. Llavors, per què? Perquè els treballadors no són tot el gruix de persones que treballem. Els treballadors és el BBVA, que és ese senyor que tota la vida ha entrat com a força de treball al mercat laboral durant 8 hores, 40 anys, cotitzant sense càrregues familiars, perquè les càrregues familiars estaven subsidiades amb la seva parella dona, no? Cobrant una pensió sencera i, bueno, doncs nosaltres empobrides, precaritzades, temporalitzades, cobrant menys pensió d'atur, menys pensió de jubilació, menys pensió de viudetat. Llavors, esto es lo que está detrás de los trabajadores. A mi el que m'interessa és que el llenguatge reflecteixi una construcció de relat informatiu que tingui a veure amb la realitat. Llavors, tots els fets, qualsevol, una guerra, una crisi, una catàstrofe humanitària, jo que sé, l'ocupació a Palestina, l'integrisme, el TTIP, la sobirania alimentària, la política, la ciència, els esports, la salut, les presons, tenen una lectura de gènere. Que serà diferent, a més, si incloem, i ho hem de fer, i les persones que tenim una visió de gènere, jo crec que ho estem intentant fer i que s'ha de fer encara més, tant amb estudis de representació com en producció informativa, el tema de visibilitzar aquestes realitats trans, no? Però, vull dir, el llenguatge és la punta de l'iceberg, com amb tot. Llavors, per mi és indispensable, és fonamental, però no és l'única cosa, és el que diria. Jo diria jo igual. Escriure a la directa, que escriure les meves notícies a la web de la feina, que adreçar-me en el Twitter a col·lectius que jo pressuposo sensibilitzats. Llavors, a vegades desdoblo, a vegades parlo en femení, normalment barrejo tot el que puc. ¿Vale? Però crec que això s'ha de fer, però que en realitat la batalla és una altra. O sigui, jo el que la batalla no és una altra, la batalla més a més i la batalla forta i de sentit és la batalla de l'estructura dels continguts i dels temes. Llavors, si la directa parla en femení, però com jo crec que ha passat en algun moment quan parlem de vagues de treballadors i volem donar suport a la classe obrera, Panrico i Valeo, que són tius, tenen tota l'atenció, tenen molt més seguiment que la vaga de les senyores netejadores de no sé on, per mi aquest és el tema. Vull dir que aquelles senyores tinguin la mateixa atenció i que la seva vaga sigui considerant igual d'important que Valeo, que són tios que estàs depenent de l'automoció de no sé què, no sé quants. Vull dir, per mi aquest és un dels temes, que el tema que desmuntem, per exemple, el tema de la moda, que em sembla una estructura d'opressió bestial des de la producció fins a la violència cultural del que significa, i que no sigui tema central de totes les peces, de totes les dones i tots els homes de mitjans alternatius, per mi aquest és el tema. Vull dir, si a més ho fem en femení genèric, l'hòstia, però que en realitat crec que els grans temes és no me val una cosa si no tenim l'altra. Vull dir, llavors, crec bueno, que són dues lluites juntes que s'han de fer, però igual que bueno, exactament el que diu la Joana, vull dir, tots els grans temes que, sobretot a nivell econòmic i polític, en tot es pot donar dades desagregades per sexe, en tot, i creuar-les amb dades de gènere, amb dades d'origen, amb dades econòmiques, vull dir, perquè així és que de veritat estem explicant les desigualtats. Llavors, no sé si us adoneu que normalment els temes no els treballem ni en els mitjans alternatius amb informació desagregada, però quan volem fer notícies tonteria de punxar, sí que desagreguem. Les mujeres hacen esto y los hombres hacen esto. Les mujeres són de Facebook i los hombres són de Twitter. O sigui, per les xurrades sí que desagreguem. Per les xurrades desagreguem, però per les coses importants i de profunditat no desagreguem. I llavors, tot això, amb, a més, femení genèric, desdoblar, neutre, el que sigui, perfecte, o sigui, clar. No, jo super breu perquè també estic molt d'acord amb les companyes. Nosaltres a l'Observatori, i corregeix-me, Joana, aquest és un tema que tampoc l'hem parlat molt, és una de les coses que parlarem, però com que acabem de començar, i nosaltres de moment anem combinant, jo personalment em sento més còmoda amb el femení
genèric per visibilitzar, doncs, per una cosa, per un, com un posicionament polític, però vull dir, no, ens sembla també que és un tema de transformació social, no? D'anar a canviar aquests models mentals i sobretot que en les redaccions els periodistes i les periodistes, doncs, tinguin aquesta perspectiva feminista incorporada i d'equitat de gènere i que per tant, doncs, la cobertura informativa sigui totalment diferent i ja no calgui tant el tema purament del llenguatge, tot i que sí que em sembla que també és molt important.